bassin d'Arcachon se formet de menys 14.000 dins en menys 5.000 anys avant la nostra època. Té entre 174 km² a marée haute et 60 km² a marée baix. À l'entorn du bassin, hi ha lo Pinyada. Tradicionalment, los gemais amassen la resina dels pins d'un utis típic que se son lo hapchat. La roca del Pilat se troba en Gironde à l'entrada del bassin d'Arcachon. Començat de se formar hi ha 4.000 anys e a la sua forma actual d'empuix 200 anys. Dins les années 2009 mesureu 110 metres, mais soit l'udille ne mesure pas més que 104 metres d'altitude. Tout açò représente 55 km² de sable. La roca del Pilat se desplace cap au llevant de 1 a 6 metres per an, per amor de l'action dels vents et de les marées. És la roca la més alta d'Europa. Sur l'illa dels Ausets se poden veure les cabanes xancades. Han guardat lo sonor occitan, una xanca vol dir una chasse o per les cabanes de piloti. És aconsellat de prendre un bateu a marée haute per poder s'ençarar. Les justres són hort conegudes del seu bassin. Fa 3 anys abans de poder ne menjar. Les justres són bones per la sanitat. Són riques en vitamines, en sais minerals o en oligoelements. A Nadal se mengen d'altres piletes que són salsisses plates. Bona hami! Hort de bordales han uns hostaus secundaris dins lo percent d'Arcachon. E a dar que comprenes per què.